Hola, hola, estic aquí a Holanda, a l'habitació. Estic a Murcel. És un petit poblet que està a prop de Lierop, és el poble que diguéssim és, però està uns 20 minuts o així amb cotxe d'Eindhoven, que és una de les ciutats més grans aquí d'Holanda. I per res estic jo en una caseta enmig del bosque, bueno, i la veritat és que estic, super a gust, no trobo falta res, és ja la meva casa i jo dic, bueno, estic arribant a casa i estic arribant aquí. Ese es el Chechi, conduciendo. De res, el més normal del món, menjar peix fregit enmig d'un riu. Nosaltres tres, Spanish Crew, estem la mar de curs, la veritat. Sí, no parlem anglès, però és molt més fàcil funcionar quan tens dues persones més que són del teu país, que estan en la mateixa situació que tu. Llavors, ens entenem bastant i ens agrada molt viatjar, estem intentant marxar cada cap de setmana a un lloc diferent. We will run with a heart that is oh so young. We have come to a place we can go as one. We will run. Found a place among those 5 towns along the coast where colors came to life on the road. So many faces, both young and old. We've come to know that time is all we